La seu d'Òmnium Cultural a Badalona s'ha quedat petit aquest dilluns per acollir la presentació de Nova Esquerra Catalana, el nou partit impulsat per l'exconseller socialista Ernest Maragall. Neixen amb una aposta d'esquerra nacional, progressista i forta, i a Badalona ja hi ha un grup que vol impulsar el nou partit a tot el barcelonès nord. Ernest Maragall aposta per una organització socialista i genuïnament catalana. Maragall va abandonar el PSC durant la tardor amb l'objectiu de construir una alternativa d'esquerres que treballi per la socialdemocràcia i el dret a decidir. En aquest sentit, l'exconseller socialista assegura que Catalunya pot ser un nou estat si els ciutadans ho decideixen. Catalunya pot ser el que decideixi ser. Primer la democràcia, després les lleis. Els catalans som un subjecte polític complet, som una nació i tenim no només el dret, sinó també en aquests moments la voluntat clara d'expressar-nos com a tal. I per tant el que farem és prendre aquestes decisions. A Badalona ja hi ha un grup impulsor del nou projecte. Un dels creadors és Lluís Garcia, militant socialista des de fa 30 anys que ha deixat el partit per unir-se a la Nova Esquerra Catalana. Garcia creu que a Badalona cal lluitar al costat de la ciutadania a través d'una alternativa progressista catalana. He estat en gairebé totes les coses que s'han anat fent a Badalona i bastant a primera línia, però per això em fa molta il·lusió aquest projecte, perquè penso que una gran part de l'essència de quan jo vaig començar allà, que posaven els estatuts el dret a l'autodeterminació, la recuperem sense cap complex. I a més continuarem treballant als barris i continuarem fent allò que fèiem fa 30 anys. Què és el que necessita Badalona? Badalona necessita una aliança catalana d'esquerres. És imprescindible. Afrontar la crisi econòmica, lluitar contra l'atur i mantenir l'estat del benestar són alguns dels objectius de Nova Esquerra Catalana que aposta pel dret a decidir de Catalunya.